¿Qué tal, señor Marsá? Muy bien, buen día. Bienvenido. Gracias. Vamos a dar respuesta a las preguntas que durante estos últimos días los oyentes nos han hecho llegar mayoritariamente a través de este teléfono habilitado vía WhatsApp. Pero antes, un par de apuntes que queríamos comentar, señor Marsá. ¿Mm? Primero, ¿usted es motero o no es motero o es chestero por aficionado al circuito de chester? Soc d'anar perquè, entre altres coses, porta el circuit. És una competència nostra des de la Conselleria d'Esports i la veritat és que va haver un grandíssim ambient a pesar de la pluja i a pesar de les dificultats, però el cert és que ha funcionat i es demostra que el circuit funciona, que és un dels millors calendaris dels dades del calendari, és de les més volgudes i que vam acertar decidint que fora sempre l'última, perquè ve gent de tot arreu pel fet de que siga l'última i quedar-se després a la gala i poder disfrutar del grandíssim ambient que hi ha. Sin títols que disputar, sí, con la climatologia com estava ese dia, i ahí estaven tots. Bueno, van demostrar una afició brutal. Jo vaig al·lucinar que estiguera ple en la que estava caient, tots en el seu xubasquer, en el seu paraigües, i allí estaven aguantant la pluja. La veritat és que van demostrar moltíssima afició i un homenatge que van fer també a un company desaparegut que sense ella no hauria sigut possible que férem aquest circuit. Jo crec que va ser un dia de celebració per a tots i també un dia de record a les persones que ho van fer possible. Pues el año que viene más y esperemos que haya títulos por decidir aquí, lo cual dará muchísima más mejor emoción, desde luego que sí. Bueno, y entrando ya en materia educativa, la Federación de Asociaciones de Madres y Padres denuncia que a día de hoy, ya estamos casi a finales de noviembre, bueno, pues todavía faltan muchos maestros y educadores en muchos centros. Reconocen que bueno, las bajas se van cubriendo con lentitud. Según dicen, la Consellería atribuye esto a que muchos docentes se han desactivado para poder presentarse a las próximas elecciones, pero dicen que ese no es un fenómeno nuevo, que debería estar previsto desde mucho antes para poder cubrir con antelación, con tiempo, esas bajas. Bueno, primer que res, les dades són les que són, no? Ja quan vam arribar al govern es tardava en substituir vora 24 dies de mitjana i ara estem en 8 dies de mitjana. Hem reduït a menys de la meitat el temps d'espera. Això no vol dir que hi ha gent, municipis concrets o centres concrets, que la persona tarda més, i ahir és evidentment que s'ha d'actuar i estem actuant. Què hem fet? Doncs resulta que el que hem fet és idear un nou procediment que es diu difícil cobertura, que el que serveix és per a que quan la borsa s'ha acabat o quan la gent que està a la borsa, els interins, les persones que estan per a les substitucions, no demanen eixes escoles, doncs encara que no l'hagin demanada, després, un dia després, eix adjudicació, eix plaça en difícil cobertura i qualsevol persona es pot presentar, encara que no estigui a la borsa, perquè el primer que volem és cobrir eixes places i això està servint per a reduir moltíssim eixa casuística que a inici de curs sí que va haver més necessitat, però que ara s'ha reduït moltíssim gràcies a eixe procediment de difícil cobertura i això jo encoratge a la ciutat que tinga ganes de treballar en el sistema educatiu, sobretot professors de secundària, perquè en mestres no tenim el problema, tenim borsa suficient i la gent està anant a les substitucions. En algunes especialitats de secundària, al principi de curs es va acumular, ara ja no tant, perquè hem ideat aquest sistema de difícil cobertura i ja estan cobrint-se. De fet, si no recordem malament, l'última setmana en difícil cobertura en van eixir alguna desena, però no més de places, sobretot especialitats concretes, física i química, matemàtiques, valencià i anglès, bàsicament. Són les especialitats que més gent es necessita i, per tant, anima la ciutadania que entra a la pàgina web de la Conselleria, que mire aquests requisits de difícil cobertura i a treballar, que el que volem és que els xiquets tinguin professors com passa de forma totalment generalitzada i amb tota normalitat en els centres educatius. Vamos ya con las preguntas de los oyentes, a ver si podemos incluir todas las que nos han llegado, o todas van a ser, no va a ser posible, casi todas, y las que no puedan entrar, pues las recuperaremos en un programa posterior, como es el caso de estas preguntas que le vamos a plantear ahora, vale, que llegaron en su anterior presencia y aquí y no pudimos plantearle, y que han insistido en ella. Perfecto. Y que habla sobre la problemática de los padres que tienen que acudir a las escuelas a cambiar a los niños que son muy pequeños y todavía no controlan sus necesidades. Son dos preguntas que las escucha y luego ya responde. Vale. Buenos días, señor Martín. Soy madre de dos niños de 2 años que han empezado este año el colegio en primero de infantil y, como usted comprenderá, pues mis hijos con esta edad aún les cuesta mucho controlar el tema de los esfínteres. El colegio ha decidido que seamos los padres o alguien a quien designemos los que vayamos a cambiar a nuestros hijos. ¿Usted ve normal que mis hijos tengan que esperar a que llegue su madre o su padre trabajando a más de media hora de la localidad en la que cursan estudios a cambiarlos? ¿Eso cree usted que es una política inclusiva?
Buenos días, señor Marsá. ¿Me puede decir usted cómo todos los padres o madres tienen que tener disponibilidad para poder ir a cambiar a sus niños a las escuelas cada vez que de la escuela se les llama? Eso sí, sin contar también que a lo mejor su trabajo está a 40 minutos de la escuela, pero claro, da igual que un niño se quede con pis o caca 40 minutos, no pasa nada, ¿no? ¿Eso no es un maltrato infantil? Bueno, primer que res, la majoria dels casos, els mestres i professors, sobretot els mestres, i la majoria són mestres d'infantil, actuen i ajuden els xiquets i xiquetes, tot i que no estan en les seues funcions com a mestres. Què és el que passa normalment? De forma generalitzada no hi ha cap problema. On estan les dificultats? Entre 0 i 3 anys, perquè ha dit que la primera mare que ha parlava dels seus fills de 2 anys, no? Entre 0 i 3, totes les aules d'entre 0 i 3 tenen educador o educadora, a banda del personal que tinguem en l'estructura de la conselleria. En aquest cas, en les aules de 2 anys, per exemple, hi ha una mestra o un mestre infantil i un educador o educadora. Entre les funcions de l'educador o educadora està el manteniment de la higiene dels xiquets i les xiquetes. Ho posen les funcions. Per tant, entre el 0 i 3 no hauria haver ninguna dificultat perquè n'hi ha d'educadors. I els educadors han d'atendre i s'ha necessitat, que és una de les seves funcions. El que fa els xiquets de més de 3 anys, és a dir, els que estan entre 3 i 6, per dir-ho d'una manera, que és l'infantil, que se fan les escoles de majors, quan es diem els xiquets, no? D'entre 3, entre 3 i que van davant, doncs ahir el que sol passar és que sí que se'ls sols atendre. Ara, en funció del mestre, no és canviar els bolquers a un xiquet o xiqueta. I és cert que cada xiquet té un procés maduratiu, però allò lògic és que quan entra al centre educatiu d'infantil i primària, a partir dels 3 anys, ja controla els esfínters. Si no els controla, doncs s'ha de fer una adaptació. I l'adaptació passa per tindre el xiquet a l'aula, quan pot estar a l'aula, i quan no ha d'estar en casa, poquet a poquet adaptant-se. Però normalment no sol passar. Normalment no hi ha cap problema en això. Els problemes puntuals, si són xiquets menors de 3 anys, que són els de les aules de 2 anys, tenen un educador i la seva funció és atendre la higiene també del xiquet o xiqueta. Bueno, pues explicado queda. Y en ese caso de niños sí. Menores de 2-3 años, sí. Si aún así, a pesar de lo que nos ha dicho, se produce algún caso si de estos, ¿se de puede 0, reclamar de forma enérgica en algún sitio? Claro, de 0-3. Si es de 0-3, sí. Si son aules de educació infantil de primer cicle, que diem, hi ha a la seva atenció un educador o educadora. I entre les seues funcions, que just les van signar a l'estiu, van signar una remodelació de les funcions, si no recordo malament, era el punt 9 de l'acord, posa que han d'estar al càrrec del manteniment de la higiene dels xiquets i xiquetes. Per tant, és la seva feina. Bueno, vamos pues con más preguntas de signo diferente. Hola, bon dia. La meva pregunta per al senyor conseller Marsà és la següent. Com i quan va a solucionar la desigualtat que es genera al nostre sistema educatiu en temes com, per exemple, la titulació de l'ESO per als alumnes que acaben FP bàsica? Cada centre decideix els criteris per a donar-los o no el títol d'ESO una vegada acaben la FP bàsica. I aquests criteris són diferents d'uns centres als altres. Els alumnes amb necessitats educatives especials que cursen i acaben als 18 anys normalment l'ESO no tenen la titulació, no tenen el mateix dret que la resta de l'alumnat. En les beques del Ministeri per als alumnes amb necessitats educatives especials, cada orientador ISP de la zona decideix si les hores que l'alumnat rep de PT i AL són suficients o no per a la reeducació i el llenguatge. I si no signen, no es pot tramitar la beca. També hi ha criteris diferents entre uns centres i altres. Vale. Aprovechamos para recordar a nuestros oyentes que cuanto más breves las preguntas, mejor. Bé, com són tres preguntes seguides, les contesto el més ràpidament possible. La última, pel que fa a les beques del Ministeri, precisament van fer van millorar les instruccions que existien i el que vam demanar és que s'ajudarà que puguin tindre aquests recursos i, per tant, la posició de la conselleria és ajudar al màxim possible a les famílies per a que obtinguin aquests recursos i, per tant, de forma generalitzada, el que volem és que els tinguin. A banda dels que ja tenen el centre educatiu, que cada vegada són més i es poden atendre millor en el centre educatiu. Però aquestes beques són per ajudar fora del centre i nosaltres el que volem és que es tramiten i que les tinguin els xiquets i les xiquetes. Pel que fa als titulats de l'ESO, d'Educació Especial, jo crec que sí, que haurien de tindre la titulació, evidentment, quan estan fent tots els seus cursos i pel que fa al que deia de la formació professional bàsica, precisament això ho hem canviat.
el que hem canviat, i això va ser, jo recorde perfectament el dia de la conferència sectorial d'educació, el que era desigual i discriminava completament era, amb aplicació de la LOMCE anterior al canvi que vaig proposar jo mateix en la conferència sectorial d'educació a la resta de consellers i conselleres i al Ministeri d'Educació, era que els alumnes de formació professional bàsica, que per aquells que no ho saben, són aquells que els hi costa continuar l'escolaritat ordinària en l'ESO i volen continuar estudiant, però estan buscant què fan, doncs hi ha una formació, que és la formació professional bàsica, que quan l'acabaven se n'anaven sense títol. I nosaltres precisament vam dir que igual que en l'ESO, quan acaben la seva titulació, han de tindre l'ESO, han de tindre el títol de l'ESO, i això s'ha introduït. Què és el que fan ara? Doncs s'avalua igual que s'avalua en el quart de l'ESO, i és que hi ha la comissió d'avaluació del centre, i ha de ser així, perquè són els que coneixen millor els xiquets, els que determinen si el xiquet, l'alumne, ha superat els requisits per a superar les diferents assignatures i al final, per tant, l'ESO. No? Per tant, el que hem introduït ara és aquest canvi de millora. Abans no tenien accés a la titulació, ara tenen accés a la titulació gràcies precisament a una demanda que li van fer al Ministeri nosaltres, des de la Conselleria nostra, des de la Generalitat Valenciana, i l'avaluació es fa igual que en quart de l'ESO, i que són els propis professors del centre els que ho han de determinar. Jo crec que això és la millor manera, perquè són els que millor coneixen. Si nosaltres farem una instrucció en què tots els centres, de determinada manera, tinguin que fer així, acabaríem amb l'autonomia pedagògica del centre i amb l'autonomia del propi professor, que li posa, a més, el coneixement de l'alumne. Jo crec que això no s'ha de perdre. Ha d'haver aquesta autonomia. Com més descentralitzada, millor l'educació. Jo ho mantinc, és un valor pedagògic, penso jo, perquè coneixes millor el xiquet o xiqueta i, per tant, es pot avaluar millor. I això és el que es fa en quart de l'ESO, com es fa en la formació professional bàsica, des de que s'ha introduït aquest canvi gràcies a que ho vam demanar nosaltres, que puguen tindre el títol. Nuestro siguiente oyente se ha examinado y no está de acuerdo con el resultado. Bon dia. Bon dia. La meva pregunta tracta sobre el nou model d'examen de la Junta Qualificadora. I davant la impossibilitat d'una revisió digna del seu, com pot una persona defensar-se davant d'un no apte que considera injust a la part oral? Perquè com és possible que hi hagi tanta diferència en la nota de les altres parts de l'examen i l'oral? I tenint en compte que aquesta persona domina la llengua, ja que es tracta de la seva llengua materna i que ha cursat tots els seus estudis, incloent els universitaris, en valencià. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs es pot reclamar, igual que qualsevol examen es pot reclamar. De fet, hi ha diferents nivells de reclamació. Al principi ho pot demanar que li faciliten com s'ha desglossat cadascuna de les proves. Es pot demanar que se li faci arribar la mateixa prova corregida per a comprovar realment si aquests dubtes que tens han estat ben corregits o no, i si continues pensant que no s'ha corregit bé, es demana, es presenta una reclamació a la Junta d'Avaluació, i en aquesta Junta es determina i es torna a revisar l'examen. Per tant, sí que hi ha un procés de tramitació. Crec que ha dit que era la part oral. Sí, però pot mirar-ho. Sí. Pot demanar la puntuació en cada part i així es mira. I això és el que es pot fer. Una altra cosa que estem treballant, i això jo crec que és interessant, és que jo crec que hem de treballar cap a que quan els xiquets, els estudiants, acaben la seva escolaritat en l'ESO, ja tinguin les titulacions. I això és el que hem fet en aquesta nova llei de plurilingüisme. Caminem cap a que estiguin capacitats per a tindre-la, i ara estem treballant en un certificat, en una ordre de certificats, que el que ens ha d'ajudar és a que, quan un acaba la seva escolaritat, si ha fet un número d'hores determinades en una llengua i ha aprovat les assignatures, doncs hauria tindre ja la capacitació determinada i no haver de fer un examen extra. Això ho hem de seguir treballant perquè sigui així. Però si no està d'acord amb la nota, que ho reclame, com no es pot haver d'una altra manera, clar. Vamos con otra pregunta. Vamos a secundaria. Como madre y vecina de Bétera, me gustaría saber cuándo tendrán los estudiantes de secundaria un instituto digno y seguro. En caso de desalojo urgente, estamos hablando de un centro que dobla su capacidad y cuenta con niños de tan solo 11 años. Gràcies. Recorde que Bétera me'l van preguntar l'altra vegada i vaig explicar, no? És un problema de planificació a llarg termini que no ha existit i que nosaltres estem actuant en els dos sentits. Planificant a llarg, què és el que anem a fer en l'Institut de Bétera, l'Alfàbega, si no m'equivoco, és el nom de l'Institut, anem a fer una remodelació integral, està dins del pla edificant, i per tant hi haurà una remodelació integral de l'Institut. A més, també tenim previst la construcció d'un nou institut, i ahir el que farem serà esponjar l'actual, i això implicarà que puguen haver menys xiquets en l'institut actual remodelat
i la resta de xiquets en l'Institut Nou. I així hi haurà una planificació correcta, que fins ara no havia existit. Calen dos instituts, però és que fa anys que calen dos instituts a Bétera i ningú havia planificat això. Doncs ara hem posat fil a l'agulla, ho hem planificat, i damunt estan previstes les dues actuacions, la remodelació de l'actual i la construcció d'un nou institut. A banda, en el dia a dia anem treballant. Des de la direcció territorial es van fent actuacions i s'actua sobre els centres mentre fem la remodelació integral i, per tant, garantint que tot funcione i que estiguin en les millors condicions possibles d'acord amb allò que ens hem trobat. I jo entenc a les famílies, les entenc perfectament, perquè és que això hauria estar fet des de fa anys, però és que no s'havia ni planificat ni hi havia els terrenys. Ara estem parlant amb l'Ajuntament i ja han buscat el terreny, ja ens estan posant a disposició i, per tant, estem avançant el que en més de 20 anys no s'ha fet. Malauradament s'hauria d'haver fet i hauria estar ja, però estem avançant tan ràpid com és possible. Vamos con más preguntas. Buenos días, conseller. Quería saber en qué consiste el bachillerato ese en francés que habéis implantado o que habéis impulsado desde la conselleria. Muchas gracias, un saludo. Oh, merci. Està molt bé, gràcies. Doncs és una cosa molt interessant i jo crec que, a més, posa en valor allò que volem, que des de l'educació pública caminem també cap a la màxima excel·lència i donem totes les oportunitats a tot el món. Hem instal·lat per primera vegada l'opció de que tu puguis tindre un títol de batxillerat valencià i batxillerat francès, és a dir, la titulació doble, per dir-ho d'alguna manera, i és el batxibac, que li diem, no? El batxillerat i el baccalauréat. Això sí, implica que hagis de fer unes assignatures en francès i alguna assignatura de història de França, de la literatura francesa, i això et permet després tindre aquest doble diploma, doble batxillerat, i que te dona accés directe a les universitats franceses, per exemple. Això fins ara només passava en centres privats i ara també ho fem en centres públics, i és una gran aposta que estem fent en col·laboració amb l'Ambaixada de França, en la que estem formant el professorat i estem ofertant. Ahir mateix vam fer la presentació i va ser preciós, perquè veure els xiquets i xiquetes que dominen de forma efectiva el valencià, el castellà, l'anglès i el francès, doncs què millor que fer-ho des de la pública i possibilitar-ho. I això és la nostra aposta, que quantes més llengües se sàpien, millor. I programes específics com estos, en què posem en valor una llengua tan propera a la nostra com és el francès. Sí, formidable. Oui, bien sûr. Però i los profesores de griego? Bon dia, senyor Marçà. M'agradaria saber la seva opinió respecte a la matèria de grec, ja que no l'ha contemplat a la previsió de places d'oposició de cap any, i és la base del valencià, la llengua que tant estima. I, per tant, qual serà el futur dels professors de grec si ens quedem sense places i sense oposicions? Doncs haurem de dir-li a aquesta oient que jo m'estime el valencià, m'estime el grec, m'estime el francès, m'estime totes les llengües, perquè serveixen per a comunicar-nos, per arribar al cor de la gent. I el fet és que hi ha 9 oposicions també de grec. Són el 2020. I crec que eren al voltant de 20 o 25 places. Per tant, sí que hi ha oposicions. Sí que hi ha oposicions de grec, estan planificades per al 2020, perquè no traiem totes les especialitats tots els anys, però sí que n'hi hauran. I, per tant, continuaran tenint oportunitats de presentar-se, perquè és una assignatura que està en el currículum i ha d'estar, que ens ensenya molt a moltíssimes coses als estudiants, i, per tant, sí que hi haurà oposicions, estan les places predeterminades i previstes, seran al 2020, i l'animem a que se presente, perquè necessitem professionals com ella, implicades, que tenen ganes d'ensenyar llengües, que és el que nosaltres volem als nostres xiquets i xiquetes. Volvemos a hablar de la FP. Vaig ser estudiant de formació professional i en el seu moment tenia prou mancances. Què s'està fent des de la conselleria per millorar la formació professional? Bon, hem fet moltíssim i cal seguir treballant molt, no? Però primer, bàsicament en tres àmbits d'actuació. El primer de tots és ampliar i millorar l'oferta. Ampliar perquè feia falta més oferta. Necessitàvem més oferta de formació professional. Sempre, en molts debats educatius, sempre diuen sobren estudiants universitaris. No, no és cert. No sobren estudiants universitaris. Falten estudiants d'FP. És diferent. Si ens mirem, no ens sobren universitaris, ens falten estudiants d'FP. Per a que tinguem més estudiants d'FP, cal millorar l'oferta. I això estem fent. Hem ampliat les ofertes, hem creat centenars de formacions noves i, a més, les estem adaptant a les necessitats del sector productiu. És a dir, que realment tinguin aquesta necessitat per a canviar el model. Fa ben poc vam presentar una formació professional de química industrial. Les indústries de la química buscaven gent formada en formació professional i no la tenien.
no tenien gent formada, doncs ara ja és possible, ja s'està fent, i això ho fem en col·laboració entre els sectors productius i la conselleria per anar adaptant. Això per un costat, ampliar i adaptar a les necessitats del sector productiu. Per un altre costat, millorar les condicions, hem millorat els desdoblaments, hem millorat les ràtios perquè s'ajusten al que és una bona docència i estem dotant de major equipament. Feia anys que no se feien licitacions per a equipament, per a comprar material, i això ho hem fet en aquests últims anys per diversos milions d'euros. Estem ara comprant materials per a que arriben les millors maquinàries. I per últim, jo crec que una cosa molt important i que això agraeix molt perquè s'està començant a fer molt des dels mitjans ja, que és valorar la formació professional, posar-la en valor, que la gent la reconega, que més xiquets vulguin estudiar-ho, perquè és necessària. I això, per exemple, ara en desembre tindrem unes jornades que vos convide a que vingueu, crec que és a partir del 14 de desembre, en les que posarem en valor la formació professional, les farem a la Ciutat de les Arts i les Ciències, es diu AVAN FP, en la que hi haurà les diferents famílies professionals una mostra de la capacitat, de la qualitat de la formació professional valenciana i de tot allò que es pot desenvolupar, perquè la gent ho conega, ciutadania, estudiants de diferents instituts, amb mostres de xiquets i xiquetes, estudiants de formació professional, adolescents, xiquets ja no són, adolescents i gent adulta que està estudiant en la formació professional i que té unes habilitats espectaculars. Allí mateix se demostraran, hi hauran demostracions de què és el que es fa per a que tot el món ho pugui conèixer. Per tant, això és l'àmbit d'actuació de la formació professional, que estem avançant moltíssim, que l'estem posant en valor com toca, que estem ampliant les ofertes, que les estem adaptant al sistema productiu per a que tinga un major efecte en la nostra formació. Pues le tomamos la palabra y nos acercaremos a esas sí, jornadas. Segur, gràcies. Ahora, una de reivindicació salarial. Bon dia, senyor conseller. M'agradaria saber si és conscient de la realitat econòmica del professorat. Avui en dia els docents cobrem un 15% menys que en 2009. És a dir, un professor de secundària rep 300 euros menys mensuals avui que fa 10 anys. A més, continuem sense que se'ns valore la nostra categoria A com a empleats públics. Avui trobem que qualsevol funcionari, categoria C, per exemple un policia nacional o autonòmic, guanya més que qualsevol professor. I recordem que un professor ha hagut de formar-se amb un mínim d'una llicenciatura o grau, un màster, dos llengües de nivell superior, una oposició, etc. No creu que és prioritat revertir les retallades econòmiques que els populars es van imposar a tots els docents i que avui encara continuen vigents amb el vostre vistiplau i del PSPB? Simplement, per acabar, m'agradaria que no fàcilment es corregirà la resposta cap a la falta de finançament, perquè ja sabem que estem infrafinançats. Però diners hi ha. Simplement és qüestió de prioritzar com ho fan altres comunitats. Perquè no creu que una professió que és la base de qualsevol societat hauria de ser valorada, reconeguda i conseqüentment ben remunerada? Moltes gràcies. Molt bé, doncs com no pot ser d'una altra manera, contestarem a aquest oient dient-li que no és cert una qüestió que ha plantejat, i és que des de que estem al govern tots els anys hem actualitzat els sous i ho hem fet este govern i anteriorment estaven congelats. Per tant, no és cert que no s'hagin anat actualitzant i a més el que nosaltres pensem és que és evident que tots els treballadors han de cobrar el que dignament hauria de ser segons les seves condicions laborals, però també és cert és que no es pot portar en una disjuntiva de dir s'ha d'augmentar sí o sí perquè n'hi ha diners, no sé on estan aquests diners, me'ls haurà d'explicar este gent, si el finançament no augmenta, és impossible, i els altres territoris que ho fan és perquè tenen més finançament i no és cert que estiguin augmentant aquestes quantitats d'un 15%, és moltíssim per a una massa salarial com la que hi ha actualment. Nosaltres pensem que s'ha de seguir avançant en les condicions laborals, per això, per exemple, hem augmentat de 4 setmanes a 6 setmanes el permís de paternitat, 2 setmanes més, per això s'estan pagant sexenis dels interins, per exemple, que no es pagaven abans, per això s'està pagant també juliol i agost del professorat interí que no cobrava abans, o per això s'està ajudant a contratar cada dia més personal, cada dia més gent que pugui tindre les dotacions en els centres educatius. Això implica que les retallades del Partit Popular s'han revertit, si no, no estaríem ni contratant a més gent, ni pagant el que no es pagava abans, ni avançant i actualitzant les pujades de sou que s'han acordat a nivell estatal. Per tant, nosaltres estem complint, s'està avançant, i el que no podem fer és recuperar en 3 anys un 15% d'un sou que no és assumible per part de la Generalitat sense els recursos que necessitem. Per tant, necessitem més recursos i, sobretot, anar avançant com estem fent. Hi ha 6.000 mestres i professors més que quan vam arribar al govern. Ens van tirar al carrer les retallades, no arriba a 5.000. Hem recuperat moltíssima gent i, a més, gent a la qual se li actualitza el sou i que té millors condicions laborals. Pues hasta aquí hemos llegado por el día de hoy, señor Marsá. Vale.